Aquesta és la cinquena edició dels Premis Nacionals d'Artesania i, per tant, ja comptem en aquests 5 anys amb 25 artesans premiats, no només ells com a artesans i amb el seu ofici, sinó també tota la seva trajectòria, els seus projectes, molt important, i també les seves empreses. Per tant, tenim 25 ambaixadors de rellevància internacional que són altaveu d'aquesta artesania catalana, una artesania que és patrimoni, que és tradició, però que també és contemporaneïtat.